L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus i Àlex Sabater. Bona tarda, som uns impresentables. Podríem començar amb excuses sobre la nostra irregularitat, però al final, quan menteixes, sempre t'acaben en xampany, i així que és millor anar de cares i reconèixer que som menys de fiar que la defensa del Madrid o que tenim menys vergonya que Florentino en una roda de premsa. En un any normal ja hauríem acabat temporada, però aquest any, estant a les portes del Mundial, hem decidit fer alguns programes extras. Tot i que tornem al que hem dit al principi, que si la setmana que ve a aquesta hora trobeu una excel·lent selecció de música escollida pel gran Enric Sánchez, doncs ens sap greu, però intentarem complir. La veritat és que avui tenim molts temes sobre la taula. El Barça, que ha pogut instal·lar per fi l'app de la Caixa i desbloquejar la pestanya que permetia fer ofertes multimilionàries, i tenim Deco recorrent a Europa amb la targeta a la mà. De moment, Gordon per 70 milions i veurem Julián Álvarez quan acaba costant. El Madrid, per la seva banda, ha estat immers aquests últims dies en un procés electoral que ens ha donat de tot. Anuncis a l'Hormiguero, especials Cuarto Milenio amb Iker Jiménez i molta mala llet entre els candidats. Al final, Tito Floren i Mourinho 2.0. En parlarem durant el programa. I, òbviament, també dedicarem molt temps al Mundial. A nosaltres ens agrada parlar del Barça, però és cert que qualsevol aficionat al futbol, la cita mundialista li desperta un hype important. I, a més, tenim molts culers repartits per diferents seleccions que esperem que facin un bon campionat i, sobretot, que ningú es faci mal. Prepareu-vos alguna cosa fresqueta i relaxeu-vos, que avui farem el primer especial Elàstica de vacances. Comencem! Sempre més o menys claves el drop de la cançó. Hi ha coses que no es perden, tot i fallar tant. Hi ha qui és professional i qui és amateur com vosaltres. Ja està, no passa res, ha d'haver-hi de tot. Som un equip. Qui té més experiència, Pou, ja sabem qui és. Edu Díaz, bona tarda. Bona tarda. Sergi Pozo, què tal? Molt bona tarda. M'has volgut dir vell i crec que ha quedat com un elogi al final, És que qui és bo, és bo. I Cristian Romero, bona tarda. Molt bona tarda, nois. Mira, si hi ha una cosa bona de fallar tantíssim a la ràdio, és que tenim molts i molts temes per parlar. Qui ha guanyat la Lliga? Clar. Felicitats a tots els culers. No, poc més, i comentem el fitxatge de Zlatan Ibrahimovic pel Barça 2010. Nois, tenim moltíssimes coses per les quals estem aquí. Hi ha moltes novetats, sobretot a Can Barça, sobretot també a la capital, i lògicament comença el Mundial en 4 dies, tothom té moltes ganes, comença el bon temps, les vibres ja són diferents, ja es respira un aire de futbol molt diferent, i imagineu-vos d'aquí 4 anys quan tinguem el Mundial a casa. Però bé, comencem per lo que ens interessa. Què és aquesta cara? Què vol dir això? Què vols dir? Què és aquesta cara? No el tindrem a casa, el Mundial? No hi haurà cap partit al Camp Nou, no? No, ni a l'RCD Stadium. Què haurem de fer? A Espanya, al Camp Nou? Edu, si tu t'enteres de que l'Àngel va veure un partit del Mundial al Camp Nou amb el seu pare... Si és Espanya, ja s'ho pot quedar. M'estàs dient que no te menjaries un Iraq-Senegal? Sí, això sí. Al Camp Nou, al 2030? Això sí. No aniries a veure la final del Mundial el dia 11 de juliol de l'any 2030 al Camp Nou? El nou Camp Nou acabat, que l'Arcadi estaria orgullós de tu. A veure si està viu l'Arcadi, també. A veure, ja, segurament no ho entrarà. Mira, ara no em vull posar seriós perquè no és el lloc, però realment les eleccions són un instrument per fer política increïble. Bueno, anem a parlar de... No, i fa que molts que no ens sentim espanyols, el fet de tenir selecció, no poder animar ningú més, que hi hagi tots jugadors del Barça, això fa que molta gent... Però creus que t'estan obligant a apoyar la selecció espanyola? No, però si t'agrada el futbol et porta... És un instrument... Has de voler que guanyi algú. Sí. I lògicament suposo que amb Cabo Verde no vas. No. Bé, jo volia un Mundial de Messi i ara ja ho tinc i sóc bastant neutral en aquesta... T'agradaria que Cristiano Ronaldo guanyés el Mundial? No, o sigui, vale, tinc clar que no vull que Cristiano Ronaldo guanyi el Mundial. Portugal és l'última selecció que vols que guanyaria el Mundial? Sí, crec que sí. Sí? O sigui,
jo no vull que Espanya guanyi el Mundial, però clar, si guanya Espanya també et diré Lamine segurament tindrà pilota d'or, llavors això també em fa que, bueno, no sé, és una sensació de merda. Ser català és molt dur, tio. Hòstia, però això parla per tu. Sí, ser català independentista és molt dur. Bé, abans de parlar del Mundial, que lògicament hi dedicarem força estona, hem de parlar una mica del que ha passat amb el Barça. Lògicament hi ha moltíssimes novetats. El primer de tot, volia preguntar-vos una mica o fer una mica de debat de com hem vist com ha anat la temporada en general, repassar una mica el que ha passat, què hem guanyat, què no hem guanyat i si estem contents amb el resultat de la temporada del Barça, que jo crec que generalment és positiva. I abans de començar amb les opinions de cadascú i tal, volia recalcar-vos unes paraules que va deixar a Pep Guardiola, no sé si les heu vist, on deixava clar i remarcava que la importància de l'estat de forma i de la temporada en general d'un equip és guanyar o no la Lliga i que la Champions és la que trenca projectes de veritat, i preguntar-vos també si esteu d'acord amb aquestes declaracions. Començo jo, Pou? Tu mateix. A veure, jo penso que ens podríem saltar la part aquesta de bona temporada. Anirem a coses concretes. L'equip funciona, la cosa va bé, eh? Sí. Coses concretes. Bueno, és una temporada on s'ha vist clarament que ens falta fons d'armari. Sí. És a dir, jo ara diré coses dolentes, però la temporada és de 10, eh? No, enteneu-me, eh? Bueno, és a dir, 10. Bueno, la temporada ha anat molt sòlid bé. 8,5. 8,5, sí. Vale, sí, d'acord. Vull dir que no vull que si ho sent algú que no ha seguit la temporada pensarà què diu aquest tio, quina merda d'equip. No. L'equip és de puta mare, tenim una estructura, tenim una columna vertebral, tenim... Un projecte que il·lusiona, eh? Molt bé. Vale? Un entrenador, sobretot, que sap el que juga, que no canvia avui això, demà allò. Perfecte. I que en parlarem més endavant, però fitxa sapiguent el que vol jugar. Sí. I sap que ho ha de fer amb els nens de la classe dels esquirols. I ho fa. Correcte. Llavors, això és molt bo. Llavors, hem vist que falta fons d'armari. Ens falta un nou, claríssimament. Ja Lewandowski ha marxat. Ferran sembla que es quedarà, perquè, bueno, a veure si fa un bon mundial i ve algun equip anglès i se l'endú, seria genial, però no passarà. I això, i per guanyar a Europa, jo estic d'acord amb el que deia Guardiola, la Lliga, ho hem dit sempre, la Lliga la guanya el millor, la Champions no té per què guanyar el millor, i això el Madrid n'és un expert. No, i n'hem vist molts exemples de diferents equips, sí, al llarg de la història, clar. Llavors, jo entenc el que vol dir Guardiola, de que no ens hem d'obsessionar amb la Champions, ja arribarà, jo penso que arribarà. L'únic que és veritat que el Barça històricament ha necessitat ser el millor equip d'Europa amb molta diferència per guanyar la Champions, i altres equips amb molt menys són capaços de guanyar la Champions. L'any passat, si no haguéssim marcat a l'Inter a l'últim minut i haguéssim marcat a la final, potser tindríem una Champions més. De fet, tot i el Barça ser el millor equip del món, no l'ha guanyada. Vull dir, l'any entremig de les dos Champions que guanyem, 2008-9 i 2010-11, entremig hi ha un any que ens acaben eliminant a semis. De mateixa manera que quan tenies l'MSN, que t'hauries d'haver menjat al món, n'acabes guanyant només una. I a part, hi ha una dada que és molt coneguda, i és que el Barça sempre que ha guanyat la Champions ha guanyat també la Lliga, que és una dada que deixa clar que al final el Barça, quan guanya la Champions, és quan és absolutament dominador a tot arreu. En canvi al Madrid hi ha Champions que ha guanyat sense desprestigiar les Champions, ni molt menys, això ja és un tema a part, però hi ha moltes Champions del Madrid on l'equip en aquest cas ha quedat quart a Lliga. I té un mèrit increïble. I té un mèrit increïble, que apareix en els moments importants i tal, o sigui, però són maneres diferents. El Barça sempre ha de jugar molt millor que el rival, o sempre ho ha de fer molt millor que els altres per aconseguir... La Champions aquella de fa, jo que sé quina era, aquella que van eliminar tot 10 a l'últim minut jugant fatal. Sí, la del 2022. Allò és terrible, o sigui, com a culer era terrible. No, això no ens passaria a nosaltres mai a la vida. Mai. A nosaltres perdem contra el City ja 8-2. Ja està, sí. Ens haguessin entrat totes. Però bueno, no ho sé, sempre penso que s'ha relaxat una mica en Flick amb el tema de la defensa tan avançada. Bueno, crec que també al llarg de la temporada han millorat la cosa, Vam tenir el típic batxe que tenim, per Nadal, al voltant de novembre. Sí, però aquest any crec que va caure una mica abans, perquè recordo al principi de la temporada 2 del programa, que estàvem comentant molt, s'ha acabat ja la tonteria de la defensa avançada i tal, i al final crec que ha millorat molt. Va ser el moment de perdre contra el Madrid, perdem contra el Chelsea, no sé si perdem un altre partit important. Hi havia molts dubtes allà. I allà va ser un moment que a més vam acabar arribar a estar a 5 punts del Madrid. Sí. Però bueno, és el que diuen, la Lliga no es guanya a l'octubre, o sigui, al final són moltes jornades i hem sabut ser més regulars que el Madrid. I és un comentari fàcil, però al final crec que tots estem d'acord que el Barça ha sigut el millor equip de la Lliga en quant a regularitat. I nivell mostrat és l'equip més sèrio d'Espanya a dia d'avui, segur.
Que sí que és veritat que ara també és un tema que parlarem després d'això, i és que trobo que serà un estiu molt mogut per tots dos equips. Tant Madrid com Barça crec que estan deixant les coses clares de que volen renovar plantilla, volen gastar-se en milions, i és un tema que ara que estem parlant del Barça i tal, doncs estaria bé tocar, perquè com bé ha dit l'Edu a l'editorial, crec que és el primer any des de fa molt de temps que ens trobem que el Barça, amb la primera setmana de mercat obert, és capaç de gastar-se una milionada amb un jugador inesperat, i de fet va ser una operació de 2 dies. I això crec que... Jo reconec que no el conec, Bé, doncs jo t'he de dir que m'agrada aquest fitxatge perquè es va parlar durant el fitxatge que a les oficines del Bayern de Múnich va haver-hi por. O sigui, hi ha el comentari d'un intern del Bayern que ho va filtrar, que deia que ells tenien molt clar que podrien fitxar Gordon perquè el Barça no tenia la capacitat, i en el moment en què veuen que en 2 dies contacten, parlen amb ell i el fitxen, diuen, hòstia, és que han tornat. Feia 2 dies el president del Bayern deia, perquè es parlava de Harry Kane, sí. i el president del Bayern va ser el primer que va dir el Barça no té diners. Clar. I és això, jo la trobo veritat és que la callada de boca és històrica. I també trobo que hi ha un altre punt a tenir en compte, i és que s'està parlant molt de que el Barça crec que està gastant aquest any els diners, més que res perquè segurament l'any que ve el tema de el Camp Nou es tornarà a jugar una gran part de la temporada a Montjuïc, no sé si és oficial o no, de moment no s'ha dit res des del club, en principi sí, doncs parla això, i per tant que els ingressos del Barça tornaran a ser molt baixos. Per tant hi ha aquesta idea, rumor de que això, com que venen uns anys més fluixos en terme d'ingressos, també doncs, el tema de... Ho vaig llegir jo també, això, sí. Bueno, això, doncs que hi haurà unes temporades més fluixes, perquè encara no s'obrirà la tercera graderia i el tema dels abonaments, i s'ha de començar a pagar el Camp Nou. Bueno, això, doncs que la idea és gastar ara els diners que sí que tenim, i al final... la gent no ho sap, però tenim diners. Sí, i aquí volia anar jo, i és que crec que amb tot aquest merder que hem viscut del tema del fair play, el Barça ha estat molts anys gastant molt poc. Generalment diners amb transpassos, sobretot la gran majoria de jugadors que han arribat al Barça són agents lliures a cost zero. Sí que el tema del salari s'ha de pagar, però el Barça feia temps que no tenia un estiu de gastar igual 200 milions en fitxatges, que els hem tingut a l'època de Messi, Neymar i companyia. El Barça gastava, perquè és un equip que, lògicament, si no és el que més, és top 3 equips que més ingressa i pot gastar més. I jo crec que això, que aquests anys tan dolents en quant al fair play financer, de no poder fitxar perquè no podries inscriure, crec que el Barça ha tingut l'oportunitat de poder estalviar pasta, i ara jo crec que és possible gastar-la. No sé, que el Barça tenia capacitat per fer inversió, diguéssim, s'ha dit sempre. Ara el problema és aquest, com inscriure, perquè aquí sí que la Lliga t'obliga que hi hagi una relació entre ingressos i despeses. No, però bueno, no sé, jo penso que en aquest sentit ens hem tret de sobre Ansu Fati, que també ha alliberat molta massa salarial, ens hem pogut treure Lewandowski, que ha sigut el més important. Sembla que marxarà també Ter Stegen. Veurem si hi ha alguna oferta per De Jong, tant de bo, vull dir que... I ara s'escolta Araujo també, que Araujo també és un dels top 5 millors pagats de la plantilla. Jo és el que anava a dir, que al final si hi ha comentaris des de Madrid que diuen, no sé, com pot ser que el Barça hagi fitxat, no, és que jo crec que és el que diuen, Cristian, et portes 5 anys estalviant. Sí, però no funciona així, crec, És a dir, el tema dels fitxatges, penseu que s'amortitza una part cada any, és a dir, no és que el Barça, jo diria que el que no gasta, si hi ha superàvit, l'ha de destinar a reduir deute. No és que allò que diguis, tens la compta i vas guardant. Sí, el problema que com que el deute, si tu no gastes, tu vas amortitzant, i per tant el que et baixa és el deute. I tots aquests equips, això que fan, si us fixeu quan diuen un jugador, no, el van fitxar per 70, l'amortitzen a 7 milions anuals, per tant en 10 anys estarà amortitzat, bueno, 10 anys és molt, al revés, no? En 10 milions i en 7 anys estarà amortitzat, per tant no és ben bé, crec, no és ben bé aquesta relació de dir no gastem i tenim més diners, no gastem i tenim més capacitat per poder fer-ho, però no vol dir que tinguem... És a dir, Gordon segurament, bueno, mira, el Barça està parlant per no pagar els 30 quilos de Rashford amb el Manchester, a veure si pot fer 15 i 15 o si pot fer la fitxa aquest any i ens en tornem a quedar. Però bueno, jo volia dir això, que el tema important és que al final no podies fitxar per tema del fair play, estem millorant el fair play primer de tot perquè estàs tornant a guanyar. Vull dir, això s'ha de tenir claríssim, vull dir, estem tornant a guanyar. Que estan marxant els salaris gordos. I després, l'altra cosa és que estan marxant els salaris gordos, perquè entre Ansu Fati i Lewandowski, que era el jugador número 1 i número 4 que més cobraran de la plantilla, t'has tret 50 milions en
en sous. Si t'atreus a Maritere i t'atreus a Frenkie o Araujo, també són els altres és que fas una que estan dintre el top. Fas una netejada del top 10 de més pagats. És que estem parlant de que Ansu Fati cobrava potser 4 vegades més, i m'ho estic tirant un triple, però molt més que la Minya Mal. Clar. Perquè se'l renova quan... I a part d'això, estem fent aquesta neteja de, per exemple, jugadors com Gordon. Tenim la sort també, és important, de que el Barça té el màrqueting que té el nom que té, tothom sap el que és el Barça i pot guanyar una puja simplement per ser el Barça, no per donar una millor oferta. I bon temps. Clar, això també, el Barcelona també crida l'atenció, és lògic, sembla broma però sí que és veritat. Però això que ha dit en Sergi és veritat, el fet de tornar a guanyar fa que no només rebis ingressos per guanyar, sinó que tu a Spotify li dius, tu, escolta'm, que ja no sóc el tercer equip d'Espanya, que no sóc el primer. És el que van fer amb Nike. Clar. Perquè parlem-ne del que van fer amb Nike. Jo crec que no s'ha donat prou importància al que es va arribar a fer. Vas discutir amb ells de que no, és que si no me vols, me fas les meves pròpies samarretes. No, estan fetes. I es van produir i estan guardades en un magatzem per la història. Deien que en regalarien una cada soci. Es va dir que la regalarien. Imagina't el preu de cost, que ens aclaven 100... Això sí que és una vergonya, des d'aquí ho denunciem. 125 euros per una samarreta del Barça amb el nom. Això és una punyetera vergonya, tio. I ja has tirat baix, si t'agafes la player version aquesta, Déu-n'hi-do. No, però això, tio, ho fan valguessin la meitat, vendrien el doble. Sí, però ja en venen forces. Sí, i camisetasfutbol.com també en ven una pila. Clar, no. A veure, per tota la gent que viu de les rèpliques els hi va increïble que els pressin al final. Però bé, a lo que volíem anar és que, per exemple, el cas de Gordon és un jugador que Flick demana amb entusiasme absolut, li diu a Deco el vull demà. Això és el que tranquil·litza. Deco treballa, si no recordo malament vaig llegir que Deco està 48 hores sense dormir i aconsegueix el fitxatge de Gordon, un fitxatge que, serem sincers, generalment no il·lusiona gaire. També et diré que pagant 80 quilos sí, no, però crec que jo també el aconsegueixo. Però hi havia molta competència, les coses com són. Hi havia un Arsenal que pagava més, hi havia un City... Londres, li dius Londres i Manchester, que plou 2 dies de cada 3. Sí, però qui l'ha de vendre és el Newcastle, és un jugador amb un contracte. Al final... Però bé, Deco fa bé la feina en aquest cas, va ser un fitxatge, a part dels que m'agraden, de que sona un dia i per la tarda està fitxat, ningú s'entromet. Al final, recordo el cas ara de Güler, que el Barça el tenia mig fet, el Madrid es va enterar a través de les filtracions de Twitter i ens el van treure. I mira, en aquest cas ha sigut pim-pam i la valoració hem de veure. El que sabem és que és un pitbull pressionant, que Flick és el que volia realment que és això el que li agrada, que mossegarà tot el partit, i que és un jugador que a partits importants sobretot ha aparegut, i és un jugador que a la Champions ha fet 10 gols. Sí que és veritat que 4 d'ells van ser al Karabakh, però bé, un jugador amb 10 gols a Champions són números serios, i més a un equip com el Newcastle, que també va caure aviat contra nosaltres. A veure, hem de veure-ho. A mi em fa l'efecte que és un... Ja et dic, no ho conec de res, és a dir... de res, és que et enganyaria si digués que el conec, però pel que he vist a posteriori del fitxatge m'assembla que és un jugador que et supleix algunes coses que fa Rafinha, sobretot en treball, quan no tens a Rafinha. Sí, i crec que es disputarà el puesto entre... Bueno, i si no només parlava de Rafinha dalt, Gordon i Lamine o... A veure... O al revés, potser, no? Tema a part que també n'hem de parlar, jo crec que si el Barça s'està mirant a Julián és perquè jo crec que la idea no és aquesta. Però... No dic en el cas que no arribés Julián, evidentment. Si arriba Julián, l'anterior titular serà entre Gordon i... Clar. Doncs noms que estan sonant al Barça, a part del de Gordon, que ja és confirmat, tenim el nom de Julián, lògicament, que ara en parlarem. Sona Julián? Sona pel Barça? Una mica, si no, que entrin al Twitter de l'Atlético i veuran una mica la novel·la. M'agradaria veure com acaba aquesta història, Sí, ara en parlarem perquè trobo que té salsa. A part de Julián, un que crec que tots pensem que és necessari, i també pel baix cost i suposo que la facilitat del fitxatge és Cancelo, crec que hauria de fer-se. A casa ja. I després tenim l'opció Bernardo també, que segons el que es parla, el jugador ha decidit que després del Mundial donarà la decisió final, perquè la cosa està entre Atlético i Barça. Sembla una broma, però és que tot l'estiu sembla com una mena de batalla entre Atlético i Barça. Lògicament l'Atlético li ofereix millors condicions salarials i tal, però Bernardo està boig per anar al Barça i en principi al final de l'estiu decidirà, perquè també Bernardo ho ha volgut fer, en principi pel que he llegit, com a acte de bona fe perquè el Barça tingui temps a vendre jugadors i poder inscriure'l. Per tant, ja veurem, però el tema Bernardo, ni que sigui 3 setmanetes, 4,
encara no sabrem res. Bueno, es parlava del nom també de que Marc Casador Marc ens Casador deixa, com a sortida. i que seria la sortida perquè entrés A Mònaco, van dir? Es parlava de amb l'Anso a 17 més 5 en variables, pot Sí. ser? Gran preu, me semblaria una bona venda, la veritat. Ja sabeu que a mi m'agrada molt Caçador, ja. Però tenim un overbooking a mig. Que, Bueno, i no si hem ve parlat, Bernardo- de de tot el que pot passar amb el tema de que Gordon hagi vingut al Barça. És que potser hi ha la de que no, Ilias no em surt el nom ara. Abde. S'ha lesionat Abde, em sembla, pel Mundial. Aquell no es diu truque, té un nom, té un... No. Carambola, hi ha una carambola Sí. que es parla des que com que Gordon ha vingut al Barça, Abde se'n vagi al Newcastle i després Jan Virgili passi del Mallorca al Betis. del Mallorca al Betis. Què passa? Que en tot això el Barça s'emporta un percentatge de cada jugador d'aquests dos que he dit. Per tant, s'acabarien portant uns 30 milions. Uns 23, crec que vaig llegir. No arribava a 30. Perquè Abde té clàusula de 70 milions al Betis. En principi el Newcastle l'activaria, el Barça guanyaria uns 20 milions, més o menys. Bueno, posa ahí uns I ja 13, n'eren 15. 15. I després Jan Virgili té clàusula de 20 i el Barça s'emportaria també un 20%, que són 5 milions més. Per tant, els 17, 15 més 5, 20 i pocs milions, que rebaixaria el fitxatge de Gordon a uns 50 milions. Per Està tant, molt bé. me semblaria Però genial. bueno, I seria una de moment no ha masterclass passat de res. Deco. De moment no ha passat res. Sonava molt fort els primers dies després del fitxatge de Gordon, però ja veurem. Bé, tant Barça com Madrid, com he dit abans, en principi sona que serà un estiu molt mogut. També hem tingut les eleccions en el cas del Madrid i tots dos candidats a la presidència havien promès entrades per l'equip. Al final, qui ha guanyat és Florentino, si no m'equivoco, amb un 62% de... Final 65-35. 65. S'ha de dir que ha tret més percentatge de vots Riquelme que Font i per tant Florentino té més oposició que la Porta. Sí que és veritat. I això és curiós, És no? curiós. I semblava que Florentino era intocable. Bueno, de fet, i va un haver-hi un senyor... moment que era 63-37 i vaig dir, ostres, Bueno, hi ha hagut un senyor que en 2 setmanes, sense conèixer ningú, en Enrique Riquelme el coneix ara tothom, i 2 de cada 3 socis van votar en ell. Ai, 1 de cada 3. Per tant, És significant, després Home. de la figura que representa Florentino. jo crec que és una gran victòria per aquest tio, en el sentit de que segurament aquest senyor serà el substitut de Florentino. Trobo que amb el poc temps que ha tingut ha fet una gran campanya. El que passa és que també ha sigut una mica meme tot Home, plegat. i s'ha fumat uns porros. S'ha fumat uns porros com el teu avantbraç. Sí. O La sigui, veritat. no vindria Haaland, segur. No, però és que em va semblar molt trist que tot el que deia a les 3 hores li rebatia la família de la persona a la qual nombrava. Tant el tema de Haaland, el tema de Klopp, va sortir el representant de Klopp enfadadíssim, dient amb nosaltres no ha parlat ningú, Klopp no es pensa moure del grup Red Bull on està ara, i no sé... On està ara, Klopp? Klopp està dins de lo que és el grup Red Bull, on hi ha equips com el Leipzig i el Salzburg i tal, i crec que... i el Leeds. Sí, el Leeds ara està... el Leeds de la Premier, i crec que és un tipus de figura que busca jugadors per a aquests equips. Vamos, que té allà un sou... Sí, Klopp està descansant. Clar. Ha passat uns anys complicats a Anglaterra i crec que l'home vol descansar, i agafar el projecte del Madrid per mi no és la cosa... I jo, bueno, no sé si entrem en el Madrid, però el tema Mourinho, que també, mentre Enrique Riquelme anunciava a Haaland, Espectacular Florentino aquí. Florentino tira a Mourinho dient sí, Mourinho diu al Benfica no sóc jo, és guia, que han fet el vídeo mia. Bueno, és que era tremendo. És telenovela, després parlaven del Barça i tot el que es fa, però cuidado En la tot cas, telenovela que han tingut ells. a mi em sembla un error grandiós tornar a portar Mourinho. No us en recordareu perquè sou uns Sí, me'n recordo, Edu, sou no fa uns tant. niñatos, però en època Gaspar, que no us en recordeu, Ah, vale, de quan estava al Barça, dius. Gaspar va tornar a portar a Van Gaal en una segona etapa. O sigui, Van Gaal a la primera etapa guanya dos lligues en 2 anys, el Barça juga prou bé, i passa després ja a Serra Ferrer, ja diferents coses, i decideix tornar a portar a Van Gaal en una segona etapa, i allò és un desastre absolut. I jo crec que passarà el mateix amb Mourinho. Ja Mourinho a la primera etapa no va aconseguir els èxits que se li van demanar, va aconseguir la lliga aquella dels 100 punts, doncs va menjar... Bueno, va aconseguir trencar una mica, el Barça aquell de Guardiola, Sobretot a la sala de premsa. a base de merder. I a patades també, els seus jugadors. Llavors, no sé, espero que Flick no entri en el joc de Mourinho. Jo crec que ni de conya, la veritat. Hosti, no sé, jo veig que Flick es calenta,
Sí, però jo crec que ara sí que està avisat, sap el que li ve, i crec que Flick és suficientment intel·ligent com per no entrar. També t'he dit, internament és com que també m'agrada la salsa i trobo faltar, tinc nostàlgia d'aquesta rivalitat. Mourinho té una galleta, Sí, no? I dos. Entre lo de Tito Vilanova i... Bueno, tenim imatges per avorrir. Heu vist aquella escena que estan mirant un penal, si és penal o no? Sí, amb el segon entrenador, amb Vilas-Boas. Sí, Sterling, exacte, i li diu, tu, que és la segona groga de Sterling per tirar, i s'aixeca corregent. És un impresentable. Qui creus que és més impresentable, en Mourinho o nosaltres? Jo diria que fins i tot Mourinho. Això són paraules majors, Ara ho decidirem mentre... Pensa que jo sóc amic de Del Bosque, llavors... Ah, sí que és veritat, que sou petons i aquestes coses. El que és senyorio... I has a Del Bosque que no vas amb la selecció? Ja, clar, és que si ets amic de Del Bosque però no vas amb la selecció... Però tota la teva vida t'apunta a anar amb Espanya. Vaig saludar Del Bosque, em vaig fer una foto amb ella totxa, i era un tio que m'havia guanyat Champions amb el Madrid i el Mundial amb Espanya, tio, és que... O sigui, te sents malament per demanar-li una foto a Don Vicente Del Bosque? I diu que és amic seu. Mega amable. No, si no té sentit que diguis això, no, perquè i és amic teu. A més, em vaig trobar a John Benjamin Toshak a Campllong, al local social, i li vaig comentar a Del Bosque. I ja et dic, Del Bosque va estar tremendament agradable. Hòstia, Toshak, tal. Vull dir, molt bé, no puc dir res, no puc dir puta Espanya, o sigui, no puc. Cada vegada tinc més clar que el vídeo del petó és real. Crec que no és IA, igual que el de Mourinho. Bueno, no sé, sabeu la història, no?, del que diuen de Del Bosque o no? El què? A veure, sorprèn-me. Hòstia, després us ho passaré. Del Bosque s'ha dit sempre, i està confirmat per totes les parts, que es veu que té un gran membre viril. De veritat. O sigui, és a dir... A mi això de confirmar per moltes parts em dóna la sensació de que tu ho has vist amb els teus propis ulls. Informació molt rellevant per l'Elàstica. Seguim, Edu. Hi ha un vídeo famós de, no recordo qui és el davanter del Madrid, que explica que la primera vegada que van en entreno hi havia Sanchís, no sé qui era, li va dir, tu, ¿le has enseñado ya al niño? I Del Bosque es va posar en una camilla i li va dir, mira el niño, i es va baixar el pantaló i tenia allà un xaval, un nano de 3 mesos allà. Li vas demanar que t'ho fes a Atocha? No, va ser molt amable, però no vaig a... No fins a aquest punt. Bé, què fa l'Edu sense tant... Si sembla mà cap en baix Sí, això ho vaig saber després, però bé, en tot cas, puta Espanya. Ara els nostres oients saben més o menys què farem durant la publicitat. Ara tornem. Bé, doncs ja tornem a estar aquí. Estàvem parlant una mica del membre de Vicente Del Bosque, però en aquest cas passarem una mica amb el tema dels fitxatges del Madrid, perquè ara que ja sabem que Florentino és el president del club, de nou, sabem una mica per on aniran els trets, i és que Mourinho ara ja sí, confirmat com a entrenador del Madrid, sembla mentida que ple 2026 aquesta sigui la frase de la setmana una mica. I després sabem que Florentino tenia retinguts a 2 defenses, els quals també són oficials, bueno, oficials pel club no, però 100% fitxats perquè ja, per exemple, en el cas de Konaté ja ha firmat el contracte, i són Konaté i Dumfries. Us volia preguntar una mica l'opinió. Abans de res, jo no és perquè hagin fitxat pel Madrid, crec que qui em coneix ho sap perfectament, i és que Konaté em sembla probablement top 3 pitjors centrals d'Europa. Aquí t'has passat. No m'apasso. Crec que, Edu, tu, amb un parell de setmanes fent cinta, podries tenir un nivell superior al de Konaté? Jo crec que no. Ja veureu. El temps em donarà la raó. I ojalà aquest clip quedi endreçat. Mira, si ho fa molt bé... Ojalà t'equivoquis. No. Jo, per què m'hauria d'equivocar? Si dic que és malíssim. No, ojalà encertis. Claro. Deixo aquest clip gravat, si m'equivoco em menjaré les meves paraules, però tinc 100% clar que Konaté serà un pufo perquè no és més dolent, perquè seria il·legal. En quant a Dumfries, m'ha semblat un fitxatge, però deixa molt mal lloc el tema d'Arnold. Dumfries ens dona sempre pel sac al Barça, tio. Amb l'Inter... És bon jugador, a mi m'ha semblat bon jugador. El que passa és que, clar, vens l'any passat de fer el fitxatge de Trent dient que, clar, que és un dels... I Carrera, Bueno, Carreras per l'esquerra. Però tampoc ha donat el resultat que s'esperava. Però I eren 2 laterals que a priori... Sí, això està clar, però dir que a Carreras encara no li has fitxat un altre lateral per substituir-lo. En el cas de Trent li has donat un any, sembla que no ha funcionat del tot, i ja estàs fitxant un lateral per
posar-lo per sobre d'ell. Raro, no ho sé. No, jo opino que... Deixant altres coses a part, opino que bé, que... És que és el que tu dius, és que Konaté és un... És que si hagués en Salvaquí li diria Flamisell cap amunt. No? És que Van Dijk l'ha estat corregint tota la temporada, ha sigut una barbaritat. Però bueno, bé, ja veurem. Sincerament, jo trobo que tenia Konaté al costat de Huijsen amb el nivell que ha donat aquest any... Tot perquè acabi I el partit que en comptes d'haver-hi Dumfries i hagi Arnold, és que aquella defensa a mi em farà una mica de por, Al final acabaran siguent els centrals Rüdiger i Militao, us ho avanço una altra vegada, perquè de fet això és un altre fitxatge entre cometes, i és que Rüdiger, com bé sabíeu, se li acabava el contracte aquest any, ha renovat ni que sigui fins 2027, per tant Rüdiger es queda al Madrid. Rüdiger quan el van fitxar també vau dir que era... No, a mi m'ha semblat bon central, No, vau dir que era una defensa insuperable, que dominarien... Això us en recordeu o no? Amb Rüdiger i no recordo qui més era que van fitxar ara, no me'n recordo, va dir hòstia, és que és la millor defensa, bueno, serà una cosa i bueno. A veure, crec que Rüdiger està rendint bé. Rüdiger està xalat. Si una cosa no treu l'altra. Molt xalat. Però em sembla bon central. Les coses com són, no? No te sembla bon central? Sí. Hòstia, sí que té creuades de cable, però a veure... Però de cable... Cable gruixo. De cable de cable Vicente del Bosque. En fi, jo... De cable... Hòsties, la portaves preparada? Com va això? En tot cas, crec que queda un estiu molt llarg. De fet, ara en parlarem del tema de Julián, perquè avui han sortit notícies que poder molesten una mica. Jo estic molt emprenyat, Normal. Però, de moment, crec que el Madrid ha fet 2 fitxatges per reforçar un problema molt gros que tenen, que és la defensa. No sé si seran la solució, però veig que ho estan intentant. Però crec que el problema gros, que és el del mig del camp, de moment encara no està sonant ningú. I ja veurem, perquè és això, crec que el problema Gordo encara no estan posant Gordon? solució. Gordo. No tu, el problema. No, com que Gordo no està ben dit, saps? Que no sigui que... no sé, Edu, jo què sé. Ho diries tu millor? Gras. Com un problema gras, la veritat és que... No, un problema gordo. Important. És que gordo se t'omple la boca, saps o no? Gordo. En tot cas, Julián Álvarez. Les notícies que han sortit avui és que, bé, com haureu vist, Florentino va prometre un fitxatge d'un galàctic per 150 milions pel Madrid, al qual... I va dir-ho abans de tenir algú fitxat. Clar, no, però resulta que li van preguntar noms, va descartar noms, però un dels que va descartar resultava ser, que era el d'Olise. Fabrizio Romano va confirmar que el nom que volia Florentino pel Madrid per 150 milions era el de Michael Olise, però ja havien vist setmanes abans que el president del Bayern havia dit que ni per 200 milions. Què passa? Surt aquesta notícia i torna a sortir el president del Bayern ahir mateix. Molt pesat, el president del Bayern. Sí, molt, parla molt. Doncs el president del Bayern torna a sortir ahir mateix dient que s'estalviï l'esforç, que Olise no sortirà del Bayern, que no és un equip venedor. I que ho entenc, que no se'l vulguin treure de sobre. La veritat és que és com si venen a per Lamin. Per nosaltres direm, ànim. Lamin 300 milions. Vendo. No, si fitxarem fatal. Si ens va passar Neymar, ens gastarem per 150 amb Rashford i 150 amb Koulibaly. No, passo. I després se t'anirà un dels dos i compararàs a Rodrigo Goes per 200. Vamos, és que el Barça. No tornis a dir aquest nom pel Barça en la teva vida. De fet, és que tenia Rodrigo i Konaté en el mateix equip, em sembla un perill. però per tu mateix, la veritat. No els entrenos. Sí, tots dos aplaudits, Doncs bé, on volíem anar amb aquest tema d'Olise és que sembla que la porta del jugador francès s'ha tancat, ni que sí, de moment, i ara sonava a que els 150 poden anar destinats al nom de Julián Álvarez, que és literalment el que l'Atlético demanava pel jugador argentí. Què passa? Fabrizio diu que pregunta tant a la família, bueno, el que és el cercle de Julián i als seus contactes del Real Madrid, i tots dos tenen la mateixa resposta, i és que sin palabres, ho deixen a l'aire tots dos. Per tant, ara això està agafant una mica de força. Lògicament l'aficionat del Madrid té morbo perquè és un jugador que el Barça ha declarat que va per ell i podria acabar al Madrid, també us dic.
tampoc em sembla la solució dels mals del Madrid. Dels mals del Madrid, perquè a més és un davanter més que faria nos amb Mbappé i Vinícius, per tant no... És una tonteria, fitxar un altre delanter. Jo fitxaria un altre extrem esquerre. Jo crec que els falta... Sí, a Edu Díaz. falta un altre extrem esquerre. No, però jo no puc perquè no hi ha talla per mi a la samarreta. No, jo parlava per les 3 paraules d'Espanya i tal, pots pillar d'extrem esquerre. El Bernabéu em pitaria guai, allà a Madrid. Fitxes a un any a Franco Mastantuono i l'any següent Edu Díaz i crec que, vamos, no sé. Bueno. Florentino dimissió. Què fa un hat-trick en primer hat-trick en pròpia porteria en un clàssic? Celebrant. Però s'ha de dir que trobo que si t'has de gastar 150 milions en un fitxatge galàctic, intenta fitxar un migcampista, sí. Algú porta Vitinha, porta Joao Neves, porta un migcampista que te pugui fer jugar aquest equip que no juga res, però no fitxes un altre delanter. Clar, des de Twitter Real Madrid, quan hi havia aquest misteri de saber qui era el jugador que el Madrid fitxaria per 150 milions o ni que sí faria oferta, tots van saltar amb els noms de Vitinha, Joao Neves, cosa que m'assembla lògica, perquè realment jo fos aficionat del Madrid, no, lògicament ni per Joao Neves, cap dels dos els val, per mi són jugadors molt cars i més estan al club on estan. No volen caçador? Per 150 milions. No, home, els hi deixarien per 100. Sí, no, al final no estaria pas malament per acabar d'enfonsar el club, però... Dani Olmo. Sí. Home, Dani Olmo per 150 venem. Home, jo Dani Olmo per Mbappé més 200 milions m'ho podria arribar a escoltar, No. Però bueno, que... Tu, és això. voleu dir alguna alternativa a Julián o no? Si no ve Julián al Barça... Tu i jo no estem d'acord amb això. Tu m'has dit que Joao Pedro et posava calent. A mi m'agrada Joao Pedro i m'agrada el del PSG, que a tu no t'agrada. És que t'agradi Gonzalo Ramos, tio, Edu? Jo crec que sí, tio. Jo crec que jugaria bé el Barça. Li agrada Gonzalo Ramos pel Barça? No sé, és com si te dic, m'encantaria Porto. A veure, és que no... No, jo sóc més d'Estuani. Bueno, no sé. No, però jo, Joao Pedro m'ha sembla un gran jugador. Jo jugador. crec que ho faria molt bé el Barça. Però crec que encara no està en aquest nivell. No, però és que... I és un jugador que m'agrada molt. Però que hi ha jugadors que mai estaran en aquest nivell si no juguen en un equip gran, saps? Pot ser, però a part també s'ha de ser realista. El jo Chelsea dic sempre també... el cas d'Eto'o, Eto'o, sí. el puto amo, venia de Mallorca, Era davanter del Mallorca, El cas és que Xavi Alonso, com bé sabeu, també és important dir-ho, serà l'entrenador del Chelsea i ha tancat la porta completament a que Joao Pedro o jugadors com Enzo Fernández i tal surtin. Encara tenen 230 jugadors al Chelsea? Sí, de fet 235. Era increïble, El millor és que tenen com 7 o 8 porters. Jo crec que es pensaven que els podien posar tots per tapar tota la porteria sencera, però han vist que no. Si ens posem per davant, doble porter. No, sí, em fa gràcia perquè venien de gastar-se 80 milions per Kepa, igual fa 7-8 anys, i van dir, el porter titular del Villarreal vine per ser el 5è porter. Hòstia, va ser tremendo. Però bé, el cas és aquest, que el PSG també ha tancat la porta absolutament a les sortides de Vitinha i Joao Neves, cosa que més lògica encara m'assembla, que venen de guanyar la segona Champions consecutiva. És que comprant el PSG és com anar, tio, a un restaurant mega de luxe. Clar, no. Que per una gamba et cardaran 50 euros. És com vendre-li una ampolla d'aigua a l'Aquadiver. Sí, al final no... És impossible, el PSG no vendrà i menys noms tan importants com aquests. Però bé, el Madrid, com bé hem dit abans, buscant solucions per una temporada més. Rodri, si no, deien que volien fitxar Rodri és un gran fitxatge pel Madrid. No m'agradaria, però... Passarà, jo crec. Sí, li queda un any de contracte, l'etapa amb el City jo crec que sí que ha acabat. Bueno, Rodri jo crec que sí que pot sortir del City tranquil·lament. Podria ser. De fet, crec que és l'única predicció, l'única promesa de Riquelme que era verdadera, jo crec, la de Rodri, perquè ell va dir Rodri, Haaland i Klopp d'entrenador. En tot cas, hi han hagut alguns fitxatges més, com per exemple el de Febas al Celta, que és un jugador, recordem, el capità de l'Elx, que s'ha mantingut a primera i fitxa pel Celta, cosa que ha creat una mica de rebombori, però me sembla una bona operació. Quan? No se sap encara, però seran més o menys seran entre 8 i 10 milions, imagino. I després, una notícia que per mi me sembla important, i és que Iraola és el nou entrenador del Liverpool. Sí. Un entrenador que, recordem, era un jugador que era lateral dret de l'Atlètic Club de Bilbao, va començar entrenant. És literalment el modo carrera somiat per qualsevol de nosaltres. Comences al Mirandés, te'n vas al Rayo, te'n vas al Bournemouth i acabes al Liverpool. És literalment el modo carrera somiat per qualsevol jugador de FIFA. Sí. Doncs
me sembla un grandíssim I a més, entrenador. Liverpool ha de ser un lloc guapo per entrenar, Sí, i és un lloc on et pots deixar pasta i pots fer un projecte molt maco. Serà un equip per tenir en compte l'any que ve, li perquè dius, crec que... va falten bolis, i et porten bolis d'aquests que xupallen. Sí. Bolis allò... Bolis no, d'aquells no, de- Vic, No, de punta metàl·lica d'aquells. Fuà, de Sí, dius, sí, com si fos una pluma aquí? d'aquelles, Flipes, I com estem acabant ja, hauríem de fer una mica el tema mundial, ara que tenim 10 minutets ni que sigui, per fer, a mi m'agradaria ni que sigui fer una predicció. Estaria bé dir un equip revelació que creieu que serà, un equip decepció, la final que creiem que serà. És molt ràpid. Joder. La final que creiem que serà, i per què no el guanyador del Mundial. Comencem, va, equip revelació. Qui creieu que serà l'equip revelació d'aquest Mundial? Va, Sergi. Lògicament no m'atiris França o Espanya. No. Estem parlant d'equips petits. Clar, és que no sé Seleccions fins a petites. quin punt, després de que a l'últim Mundial ens elimini Marroc és una selecció petita i o sigui, no sé fins a quin punt, però jo diria que potser revelació Te la compro com a podria revelació. arribar a ser Marroc. Ara, que no facin el que van fer a la Copa Àfrica, perquè allò em va semblar vergonyós. Que per cert Marroc, segons Però les bé. estadístiques, és la selecció més odiada al món. Data curiosa. Ah, sí? Seguim. Edu. Jo crec que Curaçao farà un punt. Vale, i serà espectacular el punt que fa. Hòstia, és que mira, ara anava a dir, prometo que anava a dir Marroc, però no diré Marroc, i diré una selecció que direu, a veure, tio, com dius això? Jo seré sincer. Jo crec que la sorpresa serà Brasil, Vale. que jugarà millor del que ens pensem. Vale. Però hem dit revelació, no? No, però a veure, a dia d'avui Brasil per mi no està al top 5. Home, aviam, s'ha de dir que porten unes decepcions contínues, Sí, d'aquell 1-7 important. Te la puc arribar a comprar com a revelació, perquè no me sembla una aspirant al títol, sincerament. I jo tiraré una que a les xarxes socials està sent molt típica, però crec de veritat que serà una gran selecció i farà un molt bon paper, que és Equador. Trobo que l'equip de Moisés Caicedo i companyia faran coses maques. He de dir que Maldini li van fer aquesta pregunta i va dir Portugal, Va dir, hòstia, revelació Portugal, per mi és, després d'Espanya i França, és la tercera favorita. Bueno, va diria. dir que ell creu que seria un mundial bo per Portugal. Me sembla coherent. Doncs vinga, ara, després de passar amb el tema positiu, passarem amb el negatiu. Qui creieu que serà la decepció del Mundial? Si voleu, començo jo. Tu Mira, mateix. jo us diré, és que de fet l'Edu m'ha matat una mica, perquè sé que no s'espera gaire, però crec que Brasil saps allò de, no esperava desilusionar-me però lo has conseguido, no? Però podria pensar en una altra. A veure, deixa'm... Jo diria Espanya. És que sabia que anava a dir-ho. Tu creus que Espanya serà la decepció? Jo crec que Espanya ho cardarà de puta mare. Ja me fa ràbia dir-ho. Jo diré Anglaterra. No és mala. Ah, vale, sí. Sincerament, crec que Argentina. Això, mira, Crec que Argentina... Me vaig estar mirant també els seleccionats per Scaloni. Una selecció molt madura. són tontos de Franco. Sí. Sense Franco. Això és molt mala senyal. Si t'has d'endur aquest tio és que... Si no tens Franco... No, però la veritat és que Argentina no m'ha cridat gens l'atenció. Si mirem l'equip titular, els jugadors que estan a bons equips són jugadors molt veterans i la gran majoria són jugadors que estan jugant a lligues menors. Jo ara faré un comentari d'expert fort, Vinga. Us prepareu-vos, Compte. Jo crec que la gran decepció serà Portugal. De veritat, tu creus? Sí, perquè hi ha Cristiano Ronaldo, que em cau molt malament, i per tant vull que siguin la decepció del Mundial, i encara que hi hagi aquell en Roberto Martínez aquest, me la suda. Portugal eliminat contra República Democràtica del Congo. Bueno, La meva opinió, què passa? no, me sembla bé, ja les estem respectant totes. I, tu, Pozo, ja l'has dit, doncs després hauríem de fer la final i qui creiem que guanyarà d'aquesta Però clar, la final no sabem, no, els encreuaments, això podem No, cagar. podem- No, però, lògicament no, sé que no ho he estudiat, però una final que us sembli coherent, si voleu tiro la meva perquè és ràpid, jo me la sé de memòria, i de fet anava a dir Espanya-Portugal i guanya Espanya, perquè justament, sé que vosaltres no ho haureu vist i tal, però justament vaig veure com una predicció del més probable que hauria de passar sempre, i en principi França i Espanya, si passa el que ha de passar, que quedin primers de grups i eliminin el primer creuaran. equip, es creuarien a quarts de final. Duríssim,
Per això, que jo crec que la final més coherent, havent vist una mica el que podria arribar a passar, seria una Espanya-Portugal. Que us anàvem a dir França-Espanya. França no l'hem dit i pot ser decepció, de Mundial. Pot ser. Jo t'anava a dir De fet, França-Espanya. no ho hem dit, final, si passés això, que ens trobéssim a quarts i Espanya guanyés a França, seria una decepció, lògicament. Clar, igual que al revés. Igual que al revés. No ho sé, jo... Va, mira, m'atiro una Espanya-Brasil que guanya Espanya. Seria maca la final aquesta. Jo veig... Ara ja sé que abans he dit res, però jo veig una final europea. O sigui, tot em porta a pensar que serà una final europea. A mi també, jo també ho crec. No ho sé. Sí que veig això, veig Argentina que ja s'ha tret l'espineta de... És a dir, ja no pot fer un equip al voltant de Messi ha de ser una peça clau, però ja no... No és la mateixa selecció de fa 4 anys. No és la mateixa. I tot que han passat 4 anys, tot i que poden jugar bé, perquè són molt marrulleros, són, vull dir... No, i lluitaran. És una selecció que... És pesada jugar en contra. Molt. Sí. I lluiten allò i fores de banda i... Sí. Simeone, saps? Sí. Però jo veig una cosa europea i penso que la cosa anirà cap a Espanya, França, Portugal, sí, pinta aquí. Tot i que, clar, després tampoc pots mai... Alemanya te pot també començar a jugar a rotllo apisonadora. Per mi Alemanya és una mica la tapada, perquè fa anys que crec que la gent ja no se la pren tan en sèrio després de guanyar el Mundial. Clar, recordo que després el 2018 va fer un Mundial de pena que no va passar ni la fase de grups. De fet, cada any que l'equip que guanya el Mundial l'any següent fa pena. Per tant... Sí, com a Espanya 2014, que va ser un desastre amb el tema Van Persie, el gol de Van Persie. A Brasil, no era? Rússia, no? No, 2014 era Brasil, tens raó. 14 Brasil, 18 pues Rússia... No va guanyar el 14 Alemanya, no? Sí, el 14 va guanyar Alemanya. Sí? Estava. El de després d'Espanya el guanya Alemanya a la final contra Argentina. 18 França, 22... clar. Doncs crec que... Ja us dic, crec que Alemanya ha perdut una mica de pes en quant al respecte que li té la gent com a selecció, però trobo que és una generació bona i farà un bon Hòstia, mundial. Però fa molta ràbia que no acompanyi les hores, tio. Perquè a mi m'agrada... Jo tinc la sort que treballo amb ordinador, llavors tinc més d'una pantalla i a mi m'encanta posar-me allò, el típic Camerún-Japó, saps? Allà de fons. De fet, hi ha alguns partits que podràs fer-ho perquè serà al matí, hi ha alguns que serà al vespre, perquè els de les 2 del matí i 6 del matí... I treballo, vull dir, no em quedaré a mirar. A Espanya també juga un partit... No, però és dissabte. No, però és la nit de divendres a dissabte. Clar, jo en aquest cas jo sí que treballo a les 2 de la matinada. De 2 a 4. És que t'amata molt, Jo em quedaria, però treballo i no puc. I a més la putada és que és el partit important, que és contra Uruguai. Però ja hauria estat tot fet, ja. La bona notícia és que però és el partit important. Els dos primers partits d'Espanya, que són contra Cabo Verde i després Aràbia Saudí, són tots dos a les 6 de la tarda. Està molt bé. L'horari dels dos primers partits d'Espanya, on hauria de fer la seva feina, crec que és un horari que tothom podrà mirar-lo. Uruguai també, quina mandra, O sigui, en general, Uruguai i Argentina... I a sobre s'està creant com una mena de mala atmosfera a les xarxes socials perquè molts uruguaios en català no m'ha sortit. Uruguayanesos. Molta gent d'Uruguai uruguaians estan dient que tenen millor selecció que Espanya i us convido a mirar uns quants TikToks de gent que fa la comparativa entre els equips, però bé, Uruguai és dura. Voleu fer un joc o no? Tenim temps o no? Sí, ràpid, sí, perquè imagino que els titulars no els teniu. Que vols tenir? Us dic una selecció i a veure si sou capaços de dir un jugador. Com 100%. Sí? Va. Comences tu, Sergi? Bueno, és que en Cristian guanyarà tot. No, realment no, Sergi, en cap dels dos seré cabron. Me tires Curaçao i me mates. No. Sergi, Canadà. Hòstia, Alfonso Davies. Vale, bé. Cristian, Paraguai. Hi havia Diego Gómez del Brighton. Vale. És que s'ho pot inventar tranquil·lament. Ja. Tu ni jo, molt. Com has dit que es diu? Diego Gómez del Brighton, busca-ho. Va, Àustria, Sergi. Àustria. Ja, està mirant la bandera. El central del Madrid encara juga. Sí. Però no surt el nom, Home, a veure, si jugo un contra dos me fa bastanta ràbia, Àlava, però... Àlava, no. Sí. Jo soc dolentíssim. Ha de ser actual o pot ser en general? No, ha de ser que... Paraguai, Diego Gómez. Estic convocat. Clar. L'he dit bé, que sí? Sí. Soc bastant bo, Bueno, va, anem a fer... Listillo, soc bastant bo. Escòcia. Andy Robertson, el del Liverpool, que ara ha fitxat pel Tottenham. M'ho hagués dit que hagués dit McDonald's. Ja està. McTominay. Home. Sergi, tu te diré... Jo què sé, tio.
És que clar, se queden ja, està la cosa xunga, Croàcia. Home, hòstia, que estigui convocat, no sé si el que anava a dir estava convocat. home, Suposo que sí, clar que està convocat. Sí, Modric. Encara aguantarà tot l'equip. Tirem l'última ja, perquè veig que ja s'estan posant ulls de Cabo Vale, Verde. mira, ara te diré un que podria ser que sapiguessis algun. Vale. Aràbia Saudí. Sí, el d'Ausari, l'extrem esquerre, el que va fer una masterclass contra Argentina a l'últim Mundial. Migdies, tio. Gràcies. Felicitat. Sembla una puta barbaritat que sàpigues aquestes coses. Jo sempre ho he pensat. No, No, home, però aquest era famós, aquest molta gent que ens sí, escolta. m'acosta saber els 11 dels jugadors dels equips de la Lliga Espanyola. Vull dir... Jo ja, els nens aquests que tenim allà amb Flick, ja a la meitat els barrejo. Bueno. Nois, esperem veure-us ni que sigui d'aquí màxim 2 setmanes, vale? La setmana que ve esperem que sí, si no doneu 2 setmanes i intentarem treure els clips que puguem per donar-vos el contingut que us mereixeu, vale? Disfruteu de l'entrada al Mundial com farem nosaltres i ens anem veient. Adeu. Adeu, guapos.